Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Una jornada on hi han partits ja decisius, partits finals i cicles que s'acaben i segurament cicles que d'aquí poc comencen. Parlarem de futbol, principalment, però també hem de donar algunes altres notícies. Ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i també amb el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Benvinguts a Canal Terrassa. Benvinguts a la jornada. Hem de parlar avui, ens centrem bàsicament a parlar de futbol, perquè d'una banda la tercera divisió, el Terrassa, ha finalitzat ja la Lliga amb una victòria a l'Olímpic davant del Figueres, però amb un futur que tot just anava d'incert, però bueno, incert entre cometes, és el normal d'aquestes temporades. Acaba una, encara no comença la següent, però ja es comença a parlar de futur. En parlarem d'això. També parlarem d'un Sant Cristòfol que va donar un pas, va fer un pas molt important guanyant a casa davant l'Avià. Resten dos partits de Lliga i el conjunt de Rafa Bermejo ho té força bé per sortir d'aquesta zona perillosa. De fet, amb aquesta victòria surt momentàniament. Queden dues jornades. Si segueix fent els deures, depèn d'ell mateix, però ho haurà de suar molt. De moment ha fet un gran pas. Parlem també, per acabar, de bàsquet, per un torneig de l'esfèric, i alguna de les notícies que ens portarà el Joan Gutiérrez ja al tram final. Àngel, si parlem d'aquest Terrassa, un Terrassa que doncs, finalitza la Lliga, fem una cosa, et sembla que veiem els resultats i també la classificació i a partir d'aquí analitzem i parlem almenys com queda aquesta classificació d'aquesta nova, aquesta última temporada. Anem a repassar els resultats d'aquesta última jornada, el grup cinquè de la tercera divisió. Europa 1, Poble de Fumet 2, Rapitenca 2, Olot 2, Vilassar de Mar 5, Vic 1, Rubí 10, Balaguer 2, Júpiter 2, Palamós 3, Gramenet 2, Castelldefels 0, Muntanyesa 3, Manlleu 0, Gavà 1, Sant Boià 1, Cornellà 2, Vilafranca 0 i Terrassa 1, Figueres 0. Això pel que fa a la classificació, els resultats, perdó, la classificació, doncs ja ho saben, Olot, Cornellà, Europa i Manlleu són els equips que lluitaran per estar la propera temporada a la segona B, i el Figueres és cinquè i el Terrassa és sisè amb 57 punts. Acaba aquesta temporada amb aquesta sisena plaça al conjunt de Miqui Carrillo. A la part baixa, equips ja de primera catalana, doncs Júpiter, Vic i Balaguer. Aquesta és la classificació d'aquest 2012-2013, Àngel. Aquesta és la classificació, ja tenim els equips que lluitaran per pujar, els que baixen. Tenim ja dos equips que estaran a la tercera divisió la propera temporada, que seran el Cerdanyola del Vallès, dirigit per el germà Carrillo, el germà del Miqui, i per altra banda també l'Ascó, que torna a pujar a la tercera divisió. Bon viatge, bon viatge, sí, un bon viatge. Espera't perquè la Jonquera s'ha col·locat també molt ben posicionat. Sí. El diumenge hi ha un partit decisiu, la Jonquera amb el Masnou. Jonquera és més perillós. El que passa és que aquest encara té que fer la promoció amb el d'altre grup, per veure qui puja a la tercera divisió per cobrir les tres places de descens. Afortunadament aquest any no hi haurà descensos compensats per al fet de que el Prat, que era el que estava més en perill, finalment ha salvat la categoria, continuarà un any més a la segona B. I bé, si vols parlem del Terrassa, que és el que ens interessa en aquests moments. Sí, sí, parlem d'un Terrassa. Sembla que veiem imatges del partit i després parlem ja de futur. De futur? Parlem de present, si més no d'aquest present més immediat, que va ser el partit que es va jugar ahir diumenge, que vam poder seguir també en diferit per Canal Terrassa Vallès, aquest Terrassa Figueres, amb victòria per la mínima, Joan. Sí, victòria per la mínima, i això que el Figueres va començar molt fort, perquè no s'havia complert ni el primer minut, i aquí Teixidor Ortega va salvar el 0-1 davant de Teixidor, una errada defensiva de Mario, aquí un xut també del Figueres de Jairo, que va aturar molt bé Ortega, i pràcticament era el Figueres qui s'apropava aquí de nou, Jairo, que posava a prova al porter del Terrassa. I atenció a aquesta jugada, perquè aquí veiem com treu Ortega, i del que era treure de porteria es converteix en una passada a Juancho, que veu a la posició avançada d'Orenya i col·loca aquesta pilota amb vaselina fent el 1-0 al minut 36. Gran gol del jove davanter del Terrassa, revelació en aquests darrers partits, està aprofitant aquests minuts que li ha donat Miqui Carrillo. Tornem a veure aquesta jugada, tot i que hi havia jugadors del Figueres que deia que no havia entrat la pilota, no havia traspassat, evidentment, tot i que no es veu molt bé aquí, va passar tranquil·lament.
I aquí veiem una oportunitat que va tenir el Tarrassa, el 2-0 de Montoro, que no va aprofitar l'assistència de Marc Vilajosana, i aquí una falta de Teixidó que surt fora. El segon temps torna començant amb una gran oportunitat de Jairo, que atura Ortega. Minuts per Max, el juvenil del Terrassa, que debutava en aquesta temporada. I aquí veiem les pancartes que va oferir l'afició del Terrassa al Gol Nord a Miguel Ángel, que va sortir en els darrers 20 minuts substituint Ortega. Va ser com una menqueta de premi que li va voler donar a Miqui Carrillo a Miguel Ángel. Recordem que Ortega ha sigut el porter dels darrers partits. Una vegada el Terrassa doncs es va acomiadar de qualsevol opció de disputar el playoff. Doncs bé, els últims 20 minuts va jugar Miguel Ángel defensant la porteria, tot i que es va lesionar en temps afegit. I veiem les darreres ocasions, aquí la de Jairo i el xut del refús de Crous, que atura molt bé Miguel Ángel. Una opció de Max que Carles Güell no aprofita, aquí es queda a mitges el jugador del Terrassa. Aquí veiem l'acció en el que es lesiona Miguel Ángel, que dona com una punxada a l'esquena en aquesta recepció de la pilota. Llença la pilota fora, va haver de sortir les assistències, ja era en temps afegit, va haver-se de posar doncs la samarreta de porter Montero, perquè ja havia fet els canvis en Miqui Carrillo, però ja era el minut 92-93, en la qual cosa pràcticament l'àrbitre, que també s'acomiadava de la competició, doncs va decidir posar punt final al partit, veient aquestes imatges de Miguel Ángel, que sembla ser que no té res important, però amb aquestes imatges de Miguel Ángel i en Montero, que veien col·locant-se ja la samarreta verda, es va posar punt final al partit, en la qual cosa el Terrassa aconseguia aquesta victòria i aconseguia aquesta sisena posició, que si no vaig errat, Àngel, és la posició que ha aconseguit el Terrassa en les darreres temporades, també amb Miquel Olmo, aquesta sisena posició, em sembla. Sí, em sembla que va ser la setena l'any passat. La setena final va ser. S'ha superat amb una posició, i hem vist el final del partit per un final que va tindre, a més, un protagonista, que va ser Miguel Ángel, perquè els jugadors es van quedar damunt del terreny de joc i li van fer el passadís. Clar, tot això, amb les pancartes que hi havia, ens va sobtar tots una mica, tots plegats, no? Perquè, bueno, donava, no? Era com un comiat de Miguel Ángel, de la seva activitat en el Terrassa Futbol Club, no? I si voleu poden comentar tot això, perquè la veritat és que va ser una mica surrealista tot el que es va viure a l'Estadi Olímpic. Tenim Decla, Joan? Sí, podrem escoltar tant el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, com Miguel Ángel. Miqui Carrillo oferint una miqueta el que va ser el partit, un balanç de la temporada, i sobretot el que ha de començar a partir d'aquesta setmana, aquesta sèrie de moviments, de xerrades amb els jugadors per veure qui continua i qui no continua. Recordem que hi ha jugadors en contacte en vigor, com són Marc Vilajosana, Juancho i Carles Güell, que sí que continuaran, i sobretot parlant del futur de Miguel Ángel. I Miguel Ángel responent a les paraules que havia dit Miqui Carrillo sobre que no continuaria. Escoltem, si et sembla bé, David, tant el Miqui Carrillo com el capità del Terrassa, Miguel Ángel. Guanyar sempre és important, no, en aquest club, i és una victòria més, són 57 punts, una segona volta de 34 punts. Bueno, content per la victòria, per partit, ha sigut un partit en moltes ocasions, per una cosa o una altra. Bueno, important era guanyar també, hem guanyat, i també ha debutat el xaval, el Max, i bueno, penso, bé, content amb l'actitud de la gent tot l'any, i bueno, i una victòria més, són 57, dic, que en 600, és un, realment no és una... L'objectiu inicial que queríem quedar a 600, però bueno, a nivell com ha anat la temporada, doncs, pues bueno, és un puesto que no està gens malament. Tinc la sensació de que es va escapar el playoff a les 6 primeres jornades. Penso que va ser molt important aquests 3 punts de 21. I jo, sincerament, penso que el dia de Gramenet va ser un dia molt dur. Era un partit que teníem un part guanyat, que estàvem a 2 punts del Manlleu. Si es va escapar un partit, bueno, que va ser una vegada igual a la vida, si es va escapar, i aquí també va ser un punt d'inflexió negatiu, no? Penso que a partir d'aquell partit l'equip va fer una petita ballada en quant a joc també, en quant a la confiança, però també, ja dic, sobretot a nivell de general, el tema dels 7 partits inicials, penso que ens van penalitzar molt, però és futbol i ja hem d'aprendre d'aquests errors i ja i hem de continuar. Bueno, ja estem treballant també, lògicament, i ja, lògicament, a partir d'ara que ja ha acabat tot i hi ha la competició, doncs, lògicament, parlarem amb els jugadors que poden... que volem que continuïn, els que no, i bueno, aquesta setmana ja començarem a... Sí, aquesta és la idea inicial, lògicament, després dependrà una miqueta dels jugadors que vulguin continuar, lògicament, perquè aquí hi ha 7-3 jugadors que tenen contracte, els altres, doncs, acaben el 30 de juny i hem de parlar de moltes coses, i et dic, però sí, la idea és que a part d'aquesta plantilla continuï aquí, i a veure si aquest any
d'adaptació i d'aprenentatge per tots, l'any que ve és factible estar dalt. Bueno, és un tema d'última hora, segurament Miguel Ángel no continuarà, no, al club, però bueno, dic que les pancartes no la poso jo, no, però bueno, Miguel Ángel, si no hi ha novetat, no, en principi no continuarà al Terrassa, i bueno, porta aquí molts anys aquí, i bueno, penso que el públic li ha fet un bonic homenatge i no és res més. Bueno, a mí no, la verdad que no me gustaría, pero no sé, depende de lo que diga el club, ¿no? En principio, pues bueno, todo parece indicar que, ya te digo, yo la única noticia que tengo es que el cuerpo técnico estaba muy contento conmigo y bueno, y que en el transcurso de esta semana veríamos a ver qué sucedería, ¿no? Entonces, pues bueno, ya te digo, agradezco todo lo que se ha montado, la verdad, por mí. Bueno, yo hasta que no se pronuncie el club, la verdad que luego ya comentaremos lo que sea. Yo en principio, ya te digo, la versión que tengo es la no oficial. Entonces yo lo único que he pedido es que, por respeto a los años que yo tengo en la entidad, lo único que quiero es que se haga un comunicado oficial en el cual pues se diga si continúo o no continúo, y bueno, tampoco te voy a pedir el motivo, tampoco hace falta el motivo, pero bueno, después de la temporada que he hecho, en todos los aspectos, ¿no? Pues yo tengo conocimiento que el entrenador está enormemente contento deportivamente conmigo, y en lo personal está inmejorable, la relación es inmejorable. Yo a partir de ahí, la política del club no la conozco, si es rejuvenecer, si es tal. Entonces, pues bueno, si es tema de presupuesto. Bueno, las peñas me lo comunicaron, las peñas, claro, todo el mundo da por hecho de que me quieren enterrar, que está claro. ya lo he dicho que yo quiero continuar jugando a fútbol y que me encantaría que fuese en el Terrassa. Lo único que, bueno, pues si hay una política del club en la cual no encajo, pues la respetaré y ya está, y no hay más. Me despedí el día del Olot, por ejemplo. Yo, como capitán, y siendo un partido importante, y siendo yo anteriormente, a expensas de que pudiera pasar lo que hubiera pasar, yo ya me hice la foto con mi hija, de capitán, jugando con el primero, intentándolo jugar algo, pues yo qué mejor momento para despedirme. Para mí esto pues ha sido un premio realmente, pero no lo esperaba por parte del míster. La verdad que el míster, ya te digo, es un detalle más por parte de él, lo que ha hecho hoy, realmente. Porque no, en principio se ha sacado de la chistera, porque en principio no habíamos hablado antes, que no íbamos a jugar, no iba a jugar yo, que él, Ortega, como bien se merece, porque es un pedazo de profesional, un pedazo de portero, tenía que jugar los partidos que restase, y así lo ha acatado. Yo he dicho que por mí no había ningún tipo de problema, que yo, como siempre, he intentado facilitar la faena a él y al club y a quien haga falta. Lo único que, evidentemente, claro, es lo que dice Ángel, yo no sé si esta es la despedida que me hace el club. Yo supongo que esta semana terminaremos de hablar y demás, y bueno, y a partir de ahí, pues bueno, a lo mejor luego nos sorprende y hacen algún detalle o no sé. No sé, jo no sé què haig de dir sobre aquest tema, que puc dir. Només diré dues coses. Una, quan li pregunteu a Miqui Carrillo sobre el futur de Miguel Ángel, que si marxa o no, home, diu, veient-les d'allò, és normal que digui, sembla que sí. No, bueno, anem a explicar, un moment. Anem a explicar la pel·lícula, perquè si no... I després hi ha una altra cosa, la versió no oficial. Bueno, i quina és la no oficial? A veure, el passat... Si li diu Miqui Carrillo, entenc que és oficial. I després, una altra cosa, ja acabo. Tot això que pot semblar un acudit, que pot semblar una mica així inverosímil, no sé, sense anar més lluny, a Can Barça hi ha el cas de Vidal i altres casos que estan també per la part, que mai sap, ningú sap si sí, si no... No facis aquestes comparacions. Home, però jo crec que sí. David, no crec que siguin comparables. Tenim en compte, primer, o sigui, aquí hem vist les declaracions. Una vegada es produeixen els fets, el primer que fem... Jo ahir em poso en contacte amb el màxim responsable de l'àrea esportiva, amb el vicepresident Cele Jaime. Aleshores, m'explica una mica per sobre, perquè ell no hi era present ahir a l'estadi, m'explica el que ell pensa, no? I el que ha passat fins ara. Aleshores, m'explica que el passat divendres va haver-hi una reunió on es van reunir amb el míster per tal de planificar el capítol de baixes i d'altes. Uh-huh. Entre les baixes, evidentment, es troba Miguel Ángel. Miguel Ángel, no se li escapa a ningú que, donant la política del club, que és rebaixar pressupost, perquè ja ho ha dit per activa i per passiva el president, que la seva intenció és rebaixar el pressupost encara més, aleshores Miguel Ángel està amb un caché per sobre del que suposo que vol pagar el club. No? Aquesta podria ser una de... O sigui, de les qüestions
que impedeix que la millor pugui continuar Miguel Ángel, si no es posen d'acord. Però més enllà, després ja està la decisió de l'entrenador, i s'ha vist molt clar que la seva decisió és que no compta amb ell. O sigui, no compta amb ell, i aleshores, una vegada es fa aquesta llista, el tècnic parla amb Miguel Ángel i li comenta el fet de que no compta amb ell. O sigui que per la propera temporada no hi compta. Això és el que fa però que... Però Miguel Ángel tampoc ho diu en cap moment. Tot al contrari, diu que l'entrenador està molt content amb ell. Bueno, ell pot dir missa. Jo t'estic dient el que va passar. Aleshores, això ho reconeix fins i tot Miqui Carrillo, que ha parlat amb Miguel Ángel i que li ha comentat aquest fet de que, en principi, no es compta amb ell. O sigui, que no, no continuarà, com ha dit, la propera temporada. Perfecte. A partir d'aquí, Miguel Ángel se sent dolgut perquè ningú del club li ha comunicat res. I és ben cert, o sigui, ningú del club... I això fins i tot sobta el vicepresident, que diu, home, diu, nosaltres teníem la intenció de parlar amb tots els jugadors, i dir-los, però és que això no és oficial encara. O sigui, que jo crec que aquí tots plegats bueno, han pixat fora de test. Però tots plegats. Tots plegats, per no saber portar un tema com és aquest. Sobretot per una qüestió, perquè Miguel Ángel porta 15 anys al club. És evident que no és la mateixa sortida la de Miguel Ángel que la que tindrà Joan. Joan acaba d'arribar i tampoc no continuarà la propera temporada. I ja ho podem avançar també, de forma... No oficial, en diferido. Com uns altres jugadors que tampoc no continuaran la propera temporada. La llista està feta. Em dóna la sensació que la decisió de Celestino Jaime, en aquest cas del secretari tècnic i director esportiu, és també la versió no oficial. No, home, que el president no digui blanc o negre no serà l'oficial. A ningú se li escapa que aquí el que talla el bacallà és el president. Si l'entrenador diu que no continua, és no oficial. Ja, bueno, però si també es reuneixen tots plegats i parlen... La pregunta és, continuarà Miqui Carrillo? Perquè, clar, el millor és que està esperant tothom també. Home, si estan parlant, a veure, David, si estan parlant... Què vols dir? Que no continuarà? Tu saps més en aquest sentit? No, jo dic que no sàpiga més. Només dic que, clar, si aquí són versions no oficials, no donem credibilitat al que diu el tècnic... Quan diu no oficial és que el club no s'ha pronunciat encara amb el capítol de baixes, no ha fet una nota oficial, que seria lògic. Si Guardiola, Tito Vilanova, Mourinho diu la temporada que ve Pepito no seguirà, no se'l creu? Aquí tots, ja ho he dit... Miqui Carrillo comenta això, li diu al jugador, el jugador no ha rebut cap comunicació oficial del club, té contracte fins al 30 de juny, evidentment el 30 de juny acaba. I per altra banda, el mateix Miguel Ángel fa comentaris després del divendres, fora, i això és el que fa... Es munta aquest circ. Exactament, es posen les pancartes per part del seguidor del Terrassa. Comença a aplaudir, els jugadors l'abracen... Perquè... Jo, si no vull marxar, dic, escolta'm, que surti un altre, tu, escolta'm. No, però és que amb ella li ha dit... És que no ho entenc. David, si a tu l'entrenador et diu que no compta amb tu per la temporada que ve, què? Doncs ja està. I ell ho comenta amb els seus... companys de vestidor, i ho comenta amb l'afició... Vull dir, es dona per fet que no continua i per això es munta el que es va muntar. Jo crec que és més fàcil. És que en aquest club no hi ha comunicació. Això ja... O sigui, mira, el dijous a les 4 de la tarda es fa un partit. Terrassa, Unió Java, aquí Terrassa. El juvenil. Ha comunicat alguna cosa al Terrassa? No. A mi no. En canvi està penjat ja a la pàgina web de la Unió Java, aquí Terrassa, està penjat. I és un partit que es fa a l'Olímpic, que tindria que ser el Terrassa. És que no hi ha comunicació, no hi ha hagut en tota la temporada. De totes formes, Josà acaba d'acabar la temporada, també, pel que fa... Però mira, ja s'ha filtrat. O sigui, el fet que Miguel Ángel no continua, Joan no continua, i si vols et puc dir ja pràcticament la llista sencera, dels que no continuaran. Però jo crec que això ho té que fer oficial al club. Si dius els que continuaran, aniràs més ràpid o no? Jo crec que sí, que aniríem més ràpid, no? Però no sóc jo el que tinc que donar la llista ni d'altes ni de baixes. Que hi ha interès per fulanito i per mecanito? Em sembla molt bé que es digui, que es comenti, però bueno, això ja és una altra història. Fins que no estigui signat, no estarà fitxat. Això ja seria una altra història. Però amb el capítol de baixes, que ja han decidit quins són els que no continuaran, el divendres ja es va... parlar entre ells, que jo volen, que em refereixo amb això, i jo ja sabeu que m'aprecio molt a Miguel Ángel, i estic d'acord amb que les coses no es fan així després de 15 anys, i molts més. 15 anys i molts més. Però
quan l'entrenador li diu una cosa, ell entén que ell surti i pot dir, l'entrenador m'ha dit que la temporada que ve no compta amb mi, ara estic dolgut perquè el club... amb el club. Bueno, punto! És el que ja està. Però que... mora la cirera, no sé si continuaré, no continuaré, no sé què. Però, si t'ho acaben de dir, que no seguiràs. No, és, que és el que ha vingut a dir. No, ell continuarà jugant a futbol, bueno, sí, no amb el Terrassa. Sí. Ell diu que continuarà jugant a futbol, que la seva intenció és jugar i que li agradaria acabar la seva carrera al Terrassa, però això ja es dona per fet que, bueno, molt tindrien que canviar les coses perquè es tinguessin que reconduir aquesta situació. Tot i que això situació. Tampoc és no. Miguel Ángel, cada temporada, sempre ha estat una mica a la corda fluixa en molts aspectes. Bueno, però ha sigut un jugador que... I ha continuat, que, i després ha fet una temporada continuat. Extraordinària. I et diré més, aquesta segurament sigui de les millors. David, amb això no estem, estem d'acord. Discutint el fons. Estem no, si el fons tampoc el discuteixo. Les formes, perquè això és futbol. I avui interessa bueno. Miguel Ángel i demano... Però són les formes de fer, vull dir que tothom queda... Bueno, és que hi havia gent del club que no sabia res de tota aquesta història. No, jo el que vull dir és que tant uns com uns altres sembla que tinguin por a dir les coses. Miqui Carrillo no diu, no sé, jo he parlat amb Miguel Ángel i he dit que no vull que continuï. Mira, Miguel Ángel no diu, vale. Miqui Carrillo m'ha dit que no continuï. Punto. Mira, per mi el més trist d'ahir va ser l'entrada paupèrrica que va haver-hi a l'estadi, que era un partit en benefici de la Creu Roja, que es pagaven només 2 euros. Això és el que em dóna pena, no? De veure aquest estadi que cada vegada està més buit. Això és el que fa pena. I això, si no es recondueix, doncs, l'any que ve hi haurà menys gent encara. Vull dir, aquesta és la situació, que és una situació que afecta tot el món del futbol, però que, en definitiva, el que ens ocupa i ens preocupa en aquest moment és el Terrassa, no? Parlem la setmana que ve més de Terrassa, si tenim alguna novetat no, i més. I quan es parla de què es vol gent de Terrassa i que gent d'aquí... Això, això es parla cada temporada, després ja veurem. Ja, per això és... Fins que no ho vegi, no m'ho creuré. Anem a parlar de la primera catalana, d'aquesta victòria del Sant Cristòbal davant l'Avià. Repassem resultats. Sant Cristòbal 3, Avià 0, Granollers 3, Gramenet B 0, Peralada 1, Sant Cugat 1, Montcada 1, Mollet 1, Sant Quirze 1, Guíxols 3, Horta 4, Ripollet 1, Vilassar de Dalt 1, Lloret 1, Cerdanyola 1, La Jonquera 2 i Masnou 2, Farners 1. Classificació, líder al Cerdanyola, bueno, de fet ja és equip de la tercera divisió, Masnou i La Jonquera jugaran aquesta promoció. A la part baixa. Masnou juga la promoció de moment. De moment el Masnou. Queden dos partits. Queden dos partits. Diumenge, si diumenge juga la Jonquera, Masnou. Pot canviar això, la truita. I el segon fa la promoció. Vale. A la part baixa surt d'aquesta zona de descens directe al Sant Cristòbal. És 14 amb 39 punts. I a la part baixa, Sant Cugat, Sant Quirze, Gramenet B i Ripollet. Anem a veure imatges d'aquest Sant Cristòbal Avià. Sí, anem a veure imatges d'aquest partit en el que el conjunt de Rafa Bermejo, la veritat és que ho va celebrar com si es tractés de la salvació. Aquí veiem imatges dels jugadors del Sant Cristòbal celebrant... Queden dos partits, Àngel. Jo, aquí, a mi m'està molt bé que es tregui l'atenció del camp, però que queden dos partits encara. S'han tret una mica la pressió que portaven. No, se l'han tret molt. Després de molts partits sense guanyar. Aviam si s'han relaxat massa. Segona victòria consecutiva, recordem. Ara mateix també és equip de baixa categoria la Grama B, conjuntament amb el Ripollet. I entre Sant Quirze, Sant Cugat, Sant Cristòbal estan aquí a veure qui ocupa aquestes dues darreres places. El diumenge tenen un nou partit a casa davant del Farners, que no s'hi juga res perquè va perdre la possibilitat aquest diumenge de lluitar per la segona plaça. Esperem que agafi un equip amb hores baixes, que torni a guanyar, i a l'últim partit al camp del Granollers, veurem a veure com està la cosa. Hem vist dues accions de Rubén Ruiz davant del gran gol de Jaime Santamaría. Havien tingut dues accions de falta Rubén Soler, però finalment Jaime Santamaría que feia l'1-0 en el minut 36. A la represa, el Sant Cristòbal sentenciaria en dues dianes en 6 minuts, primer amb accions de l'Avià, però aquí veurem un dels jugadors claus en aquesta 2-0, Arjona, que surt al segon temps, cedeix per Genís i Genís fa la passada de l'amor a Rubén Ruiz, que fa el 2-0 en el minut 53. I en aquesta errada defensiva de l'Avià, aquí com recupera la pilota el Sant Cristòbal, Rubén Ruiz cedeix a Genís, que fa el 3-0. Com una trepitja, que bé, eh? Sí, sí, 3-0, minut 59. En va tenir moltes ocasions el Sant Cristòbal per golejar. Aquí veiem un altre, bueno, un dels jugadors herois d'aquest partit, Rubén Ruiz, que abandona. Surt Xema, que també seria protagonista perquè va ser el qui va provocar el penal que no va transformar el Sant Cristòbal. Però, a més ocasions, en Ponsí, que aquí amb l'1 contra 1 amb el porter de l'Avià. Aquí veurem una altra acció que no sabem com no va acabar al fons de la porteria
del porter del Sant Cristóbal, que va fallar aquí al davanter de la via. Però ja dic que el Sant Cristóbal va tenir diferents ocasions. Aquí veiem el penal... No, aquí és una rematada de Chema. Aquí veiem una molt bona aturada del porter de la via, Bermejo, que s'ho mirava des de la banqueta. I, si no m'equivoco, d'aquí, en aquesta segona acció, també és un xut aquí d'Arjona, que atura molt bé el porter de la Vella. Aquí sí que és l'acció del penal, un ràpid contracop del Sant Cristóbal. Chema entra dintre de l'àrea, sembla ser que li posa la cama d'aquella manera al... És pitable. És pitable. Doncs busca amb veterania Chema, doncs, i l'altre cau en el parany. Rubén Soler, que va ser l'encarregat de llançar la pena màxima, al pal, un pal més dels penals del Sant Cristóbal, que li costa materialitzar des dels 11 metres, i final del partit, amb aquest 3-0 importantíssim, perquè recordem que ara mateix el Sant Cristóbal és cinquè per la cua, que el pitjor cinquè, que ara mateix seria el Cervera, baixaria de categoria, i no pas el Sant Cristóbal, que ocupa aquesta posició tranquil·litzadora, abans del que deia l'Àngel, de rebre el Farners. Un equip pràcticament molt poques opcions té de... No, ja està fora de la lluita de la promoció. Llavors, l'últim partit amb el Granollers sí que pot tindre... Pot haver alguna cosa encara. En joc, sí. Mm-hmm. El Granollers, jo crec que guanyant ahir com va guanyar, també ha fet un flac favor al Sant Cristóbal. Per això dic, però bueno, guanyar el Farners és el primer és objectiu. Després ja Joan, per acabar, amb bàsquet, qui va guanyar aquest torneig de bàsquet? Quina edició era ja? Era la 21a edició del torneig Ciutat de Terrassa Cadet de l'Esfèric, un torneig en el que va guanyar el Barça Rigel a la penya per 88-84. Aquí veiem imatges dels guanyadors d'aquest torneig, i un partit disputat amb domini inicial de la penya, amb remuntada del Barça en la segona meitat, i el més important és que, doncs bé, el Barça es va revenjar de la final del Campionat de Catalunya que va guanyar la penya. La qual cosa, victòria per 88-84 del Barça, que d'aquesta manera agafa el relleu de la penya que havia sigut el guanyador les darreres dues edicions. Molt bé, i per cert, hi ha una roda de premsa prevista per dijous, és? No, per dimecres. Per dimecres. Hem rebut un comunicat de la Gara en el que s'informarà que Pol Amat anunciarà el seu futur. Bé, sembla ser que Pol Amat penjarà les TIC, o penjarà la samarreta, o penjarà les botes, o com se li vol dir. O no, millor l'oficial és això, però l'oficial podria ser un altre. En diferit. En diferit, és a dir, dimecres informarem de la decisió cas, de Pol Amat. En tot cas, si fos així, estem parlant d'un dels grans del hockey mundial. Millor jugador del món. Sí. Per això és més que notícia. Sí. Àngel, Joan, gràcies per estar amb nosaltres. Nosaltres tornem el proper dilluns aquí a la jornada Canal Terrassa Vallès. Bona nit.